Lega!
estadi. Thank you.
llarga tradició festiva a Catalunya i han anat adquirint diferents significats al llarg dels segles. La de Gràcia simbolitza i representa la ciutadania de la nostra vila i s'inspira en l'àliga, cua barrada, espècie pròpia de les serrades litoral i prelitoral. Endavant, doncs, amb el ball de l'Àliga de Gràcia. Apareixien animals diversos. Al llarg dels segles hi ha hagut nombrosos lleons arreu de Catalunya, amb formes i significats variats. En el cas del de la nostra vila, el lleó s'inspira en els caps que hi ha a la façana de la Violeta, la casa de la cultura popular gracienca que trobareu al carrer Maspons. Que soni la música, doncs, i que comenci el ball del Lleó de Gràcia. Helping them No, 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 no,
O bé la figuració icònica de l'evangelista Sant Lluc, tal com el lleó simbolitza Sant Marc i l'àliga Sant Joan. En el cas del Bou de Gràcia, la figura s'inspira en la imatge d'aquest animal del retaule de l'altar major de l'església de Sant Joan Baptista. Que comenci la música i endavant, Bou de Gràcia, benvingut! Thank you.
pots passar, eh? Primer de tot, ballaran el Tornadet i la Gresca, i els gegantons de la Festa Major, que són els gegantons de la Festa Major de Gràcia, i que representen les activitats diurnes i nocturnes de la nostra festa. Tots dos van acompanyats del Pepito, el campanar, un divertit personatge que fa referència al campanar que presideix aquesta plaça. Segur que el veieu. Si escolteu bé, sentireu com fa repicar la seva campana. Canta de fer repicar, si us plau. Gràcies. Amb aquest característic so començarà el seu ball conjunt, el repic de festa, obra de Ricard Ellis i amb coreografia dels membres de la colla. Esteu tots preparats, oi que sí? Endavant, gegantons de la Vila de Gràcia. Som-hi, pau i llibertat! No sé jo, què és això? Crec que són diables. Vaig a filmar el meu detector.